Bon dia, som a Cal Gras en aquest moment de creació Part i Art, a Avinyó, a la Catalunya central. Sí, ens hem trobat per fer del parc motiu de creació social i artística. Totes les criatures hem nascut de mare, totes ben diverses dins les més diverses cultures. Podem no parir, però ser filles i fills ens iguala. El part i el naixement són essencials per la vida d'una criatura, de la dona, de la família, de l'espècie. Hem fet recerca de la presència del part dins l'imaginari col·lectiu. Hem cercat el part dins l'art i l'hem trobat molt poc reconegut. L'art i la cultura poden contribuir a donar una àmplia mirada i omplir el món simbòlic de nous valors. Poden copsar la bellesa i la tendresa intrínseques al fet de parir. L'Associació Nou Món, acompanyant Migjorn, hem decidit promoure i buscar complicitats per fer-ho possible, per portar la representació del part als escenaris i a les sales d'exposició. Per això ens trobem avui aquí, a Avinyó, a Cal Gras, en aquest moment de creació, que és el primer de tota una sèrie. I també impulsem tallers participatius i experiencials que tindran lloc a les més diverses localitats de Catalunya. Esperem que us interessi i ens hi trobem.